Bona nit. Una història personal o una sensibilitat especial poden estar al darrere d'un projecte de negoci que es fixi concretament en una necessitat social. I si ja és prou difícil fer una empresa, encara ho és més quan sobre la taula hi ha la necessitat d'aconseguir sumar dues rendibilitats, la de l'impacte social, per descomptat, però també la financera, com qualsevol altra empresa. Tot això dins d'una economia social i cooperativa que mou un 6% del PIB català i genera 150.000 llocs de treball. L'Auró és una instal·lació que està pensada, dissenyada i construïda per donar sortida a un oci terapèutic obert a tothom. És a dir, que vingui qui vingui, no trobi una barrera d'accés en tot el poder pedagògic i terapèutic que ens ofereix la natura. Tenint molta cura de les emocions i de tot el que descobreixes un cop connectes amb tu mateix i donant un espai que respecti aquesta llibertat i aquesta autonomia de qualsevol persona, adulta, infant, tothom qui vulgui venir a trobar-se i a gaudir d'aquest entorn natural. I això és el que ha vingut a fer en Biel uns dies en aquesta singular casa de colònies al mig de la muntanya, entre la Segarra i el Solsonès. És una setmana molt tranquil·la del juliol, sense gaires més nens, en què pot rebre l'atenció constant dels monitors. El que a nosaltres ens diferencia és que personalitzem aquesta estada, que a través dels tallers i de les activitats estem treballant el benestar d'aquesta persona, sempre des d'activitats lúdiques, però treballant la consciència emocional, la contenció o la socialització. Fem un diagnòstic molt personalitzat i aquí els pares tenen la tranquil·litat de que aquesta persona ve aquí a passar-s'ho bé. No el deixen aparcat ni se'l treuen de sobre, sinó que al contrari, li fan un regal. Estem especialitzats en educació especial, en gent amb alguna limitació o discapacitat o salut mental, perquè és l'única instal·lació del sud d'Europa que ofereix aquesta inclusivitat universal, tant en instal·lacions com en metodologies, en tècniques i en horaris i funcionament. A partir d'aquí estem oberts a tothom, perquè la inclusivitat social és un dels objectius, poder compartir tot tipus de perfil i de diversitat en un mateix espai. La Leila és una de les fundadores de l'Auró. La idea va sorgir fa 10 anys, quan van saber que no hi havia cap espai de lleure especialitzat com aquest. I fer-la realitat va costar 8 anys i gairebé 1 milió d'euros. Van detectar una necessitat i hi han donat resposta. Una història d'emprenedoria que en aquest cas va acompanyada pel qualificatiu de social. Tots els emprenedors busquen oportunitats, si no, no serien emprenedors. Tots els emprenedors gestionen i tots els emprenedors tenen que tenir resultats. Els emprenedors socials també. El que succeeix és que els emprenedors socials les oportunitats les busquen a partir de reptes socials. L'educació, la sanitat, la salut, la cultura, la bellesa, la inserció professional, les necessitats socials. El que ens fa diferents a l'Auró a nivell d'infraestructura i d'edifici és que està construït de zero sense barreres arquitectòniques. És a dir, no som una instal·lació adaptada, no hem agafat un edifici i l'hem adaptat, sinó que som accessibles, perquè des del primer dia, des del disseny inicial arquitectònic, s'ha buscat l'accessibilitat universal. Un dels exemples de l'accessibilitat pensada per tothom són els poms, estan a 80 centímetres, que és una mida per tots, 3 anys drets assentats. Són poms temàtics, t'estan donant una informació, tant si el toques com si tens una discapacitat cognitiva. Un altre indicador són els cartells, sempre van amb el fons blanc i el contrast negre, amb imatge i lletra, i els cartells són extraïbles perquè amb aquesta transició de penjar el cartell quan els nens venen aquí els ajuda a interioritzar que això és una habitació. Les portes són de 2 metres d'amplada, per facilitar el trànsit. L'espai de l'habitació és més gran del que demana la normativa. Aquí podrien dormir-hi 35 places i n'hi ha 20. Un edifici singular per donar prestacions singulars, construït amb finançament de múltiples fonts. Les més significatives, les amplíssimes facilitats dels amos del terreny, 200.000 euros de fons europeus FEDER o un crèdit de 400.000 de la banca ètica Triodos. Però n'han tingut de molts altres inversors, també socials, a banda de donacions, com la de 13.000 euros d'una família que els permet construir una piscina terapèutica completament accessible. Ara estem al primer any d'activitat forta, ara quan tanquem aquest any serà el segon, i encara estem arribant al punt d'equilibri. Com es diu estadísticament, el tercer any d'activitat és quan arribes al punt d'equilibri i a partir d'aquí comences a generar beneficis. Nosaltres ara mateix, tots els treballadors cobren, això ha sigut una prioritat des del primer dia. Sempre hi ha hagut una remuneració directa, quan hi ha una activitat, qui ve a treballar té el seu sou.
El sí que és veritat que els fundadors hem estat molts mesos sense tenir un sou específic perquè ets el primer a sacrificar el teu benefici econòmic. En tens molts d'altres, però l'econòmic és el primer que sacrifiques perquè això tiri endavant. L'emprenedor social, ell busca un impacte social i llavors necessita que la seva empresa sigui sostenible per arribar a aquell impacte i necessita, si té algun inversor social, però que busca algun petit rendiment, produir-ho perquè aquest inversor, que és la seva parella, estigui content. Aquí hi ha hagut una cultura sempre, bàsicament, que hi havia el món de la inversió, que funcionava amb criteris de mercat, i el món de la filantropia i dels donatius i de l'acció social que feia la gent. Aquest fenomen d'inversió d'impacte que se situa entremig, a vegades costa molt d'entendre. El gran gruix de les empreses socials es divideix entre empreses d'inserció que ajuden persones en risc de pobresa o exclusió social i centres especials de treball que donen feina a persones amb alguna discapacitat. La majoria, constituïdes com a cooperatives, reben ajudes públiques. Els emprenedors socials volen fer sostenibles econòmicament les seves idees de negoci per donar resposta a un repte social. Busquen inversió pública i privada i l'objectiu és consolidar-se com a empresa. L'exemple més clar i paradigmàtic és el cas de la Fageda, a la Garrotxa. Tot plegat forma part del que s'anomena economia social i cooperativa. En conjunt suposa un 6% del PIB català, dona feina directament a 150.000 treballadors i ajuda a la inserció de 13.000 persones amb necessitats especials. I per això és una esperança, que hi hagin persones que vulguin aportar tot el seu esforç per generar riquesa, per crear valor, per crear empresa, però que ho vulguin fer sabent que volen conjuntament impacte econòmic i impacte social. Us explico. Un grup d'emprenedors s'està preparant per explicar els seus projectes davant d'inversors l'endemà a la Casa Batlló. Ho fan a la seu de Ship2Be, una fundació creada per acompanyar l'emprenedor en tot el procés de generació de negoci, especialment a l'hora de buscar finançament. Volíem també obrir un camp perquè els mercats financers i el món financer s'interessés pels projectes socials i invertissin en aquesta idea de doble rendibilitat. Projectes socials que generen una rendibilitat en clau financera, però que alhora també són capaços de generar una rendibilitat en clau d'impacte social i combinar les dues coses. De tal manera que moltes vegades el que succeeix amb aquests projectes és que a més rendibilitat, més impacte social. Sembla una cosa antiintuitiva. El Nan Casteller és un dels projectes que busca finançament. L'Anna Tarragona està al capdavant d'una idea que va néixer com a souvenir català, però que s'ha convertit també en una joguina que dona resposta a diverses necessitats socials. Les peces tenen la mida perfecta per aprofitar la fusta dels boscos d'aquí. Es fabriquen en un centre de treball per persones amb discapacitats a Lleida i han estat recomanats com a joc terapèutic a l'Hospital Infantil de Sant Joan de Déu. I el que ens donem compte és que no només els nens fan castells, que també, és a dir, tu vas fent castells i és una superació personal, sinó que a part de fer castells, com que tot encaixa, als crios els encanta fer de tot amb el nan. Llavors vam veure que aquí teníem un lloc, que era la joguina souvenir de Catalunya. Això ha afegit que els castellers són patrimoni de la humanitat i que cada vegada es donen a conèixer més i que tots els valors identitaris dels castellers són positius. Per això tenen clar que l'expansió internacional pot ser un èxit. Necessiten 100.000 euros per tirar-la endavant i consolidar encara més el negoci. Ship2Be ha reunit un grup d'inversors per escoltar les propostes del Nan Casteller juntament amb un projecte per fomentar la lectura entre els nens, un altre per millorar l'eficiència energètica de les empreses i un robot seleccionador de residus. La idea per a nosaltres clau és que siguin projectes que puguin esdevenir autosostenible, que siguin projectes que siguin verdaderament innovadors i transformadors i disruptius amb allò que volen canviar i que tinguin i que hi hagi un equip emprenedor competent i que ens el creguem que sigui el que lidera el projecte. Nosaltres som la primera xarxa d'inversors d'impacte en el país. A dia d'avui tenim 50 inversors acreditats i hi ha perfils molt variats, des d'inversors particulars que ho fan a títol personal, family offices, algun fons, inversors corporatius.
un nou model inversor i un nou llenguatge que té com a dificultat quantificar el retorn social de la inversió. JP Morgan calcula en un estudi que la inversió d'impacte supera els 10.000 milions de dòlars l'any a tot el món, amb un ritme de creixement del 10% anual. Per suposat, els inversors sempre busquem que els projectes siguin, abans que res, rendibles i sostenibles. I això és el que els fa diferents, precisament, de la filantropia. En el sentit que la filantropia, cada euro que es gasta, es perd, és d'una sola despesa, mentre que els euros que invertim en emprenedoria social d'impacte són uns euros que cada vegada retornen perquè els recuperem i els tornem a invertir en nous projectes. A l'empresa privada, a l'empresa familiar, sabem que les inversions a curt plaç són molt febles i creiem bastant en inversions a llarg plaç, en estar-hi presents i estar-hi molt a sobre d'elles. L'economia social només serà significativa si sap fer aliances i casar-se amb les empreses. Jo ho veig així. Llavors, per un cantó, als líders empresarials els hi agrada, quan toquen la part social, veuen que és difícil, no?, ajuntar aquesta part més social amb la de rendiment econòmic, però els hi agrada, tothom tenim aquest cor solidari, no? Llavors, si aconseguíssim realment una implicació de l'empresa normalitzada en aquests aspectes d'economia social, que són molt amplis, això seria el que faria realment un impacte a la nostra societat. Al Poble Nou de Barcelona s'hi fan mobles únics, reciclats i solidaris. L'Stock va néixer quan un enginyer agrònom es va donar del potencial de fer treballar amb residus persones amb discapacitat. És un producte que tot és a partir de material reciclable, o sigui, de bobines en podem fer taules o prestatgeries, de palets en fem bancs o capçals. A partir d'aquí, doncs, evidentment, tenim un impacte ambiental i després la petjada social, no? En el sentit de que el tipus de treball que fem, evidentment, sempre està pensat amb la persona que l'ha de treballar. Llavors, poder treballar amb aquest tipus de producte que necessiten un condicionament, que necessiten una preparació i que l'exigència de treballar amb aquests productes no és tan elevada com fer mobles nous, doncs, evidentment, també té un valor afegit, no? Un dels punts més difícils va ser trobar un espai conjunt pel taller i la botiga que permetés veure qui hi ha al darrere del producte. En un sector tan complicat com el moble, començar de zero i arribar al consumidor no ha estat una feina fàcil. Hem arribat molt al que és el client professional, no? Per exemple, el client privat no som econòmics, però en canvi pel client professional sí que som competitius, no? Perquè ens valora molt el fet diferencial, el fet sorpresa, el fet artístic de tindre una peça seva a les seves botigues, no? I això és el que ens ha donat, diguem, consistència com a negoci. En els 5 anys que fa que es va engegar el projecte, l'Stock ha format part del programa d'emprenedoria social de la Generalitat, d'un altre de la Fundació La Caixa i aquest any del Momentum Project, impulsat per ESADE i BBVA. Són alguns dels actors d'un ecosistema que dona suport a aquestes empreses. Com a negoci hem d'assolir uns objectius, els estem aconseguint, no estem excessivament endeutats, tenim una estructura d'empresa bastant ben consolidada, així ens ho diuen també, o sigui, no és una opinió particular, i això també és el que ens ha de permetre poder consolidar i poder créixer en un futur per poder arribar a més clients i poder arribar a més llocs. Aquest és el repte, jo crec, de les empreses socials, trobar la massa crítica, les aliances necessàries, trobar aquella manera no només de fer el producte o servei, sinó sobretot d'arribar a un número de clients o de consumidors o d'usuaris que et permetin tenir una activitat suficient perquè el teu impacte social sigui significatiu. En el cas de l'Stock, poder donar feina a moltes més persones de les 6 que hi treballen actualment. En un moment en què creix la desigualtat, l'augment de les empreses socials pot ajudar a recuperar valors que la crisi ha escombrat. Són una forma de creació de riquesa que contribueix, potser de manera encara insuficient, en la transformació cap a un model econòmic més equitatiu.